La situació que viuen els refugiats en l'actualitat s'ha convertit en un debat de caire internacional que genera la indignació de les associacions de cooperació internacional i de la ciutadania en general. Amb l'objectiu de debatre la situació actual d'aquests refugiats i la forma de canalitzar les ajudes, el secretari de Migracions de la Generalitat de Catalunya, Oriol Amorós, es trobava aquesta setmana amb associacions del Vallès Oriental i Baix Montseny vinculades a l'ajuda dels refugiats. Durant l'acte a l'Ajuntament de Cardedeu, Oriol Amorós ha criticat les dificultats que genera la burocràcia, especialment per part del govern central, tenint en compte el caràcter d'urgència de la situació. No és tan difícil salvar aquestes vides no és impossible i no s'estan posant els mitjans. A més, hi ha una sèrie de casos que hi ha ONGs catalanes, voluntaris catalans, que ens han identificat de nens que se'ls han diagnosticat malalties que pel nostre sistema sanitari són fàcils de curar, que tenim els noms, els cognoms, i estan a Basílica, alguns d'ells, que és un camp que coneixen els refugiats catalans, perquè són els que estaven d'Idomeni, que per tant sabem on estan, sabem el nom, el tenen des del mes de juny i no han mogut un dit. Davant la situació de bloqueig que genera la burocràcia i la distribució de competències, Amorós ha plantejat la possibilitat de tirar endavant en un futur proper un projecte propi d'acollida basat en el suport del govern de la Generalitat, juntament amb l'acció de voluntaris formats que puguin acollir a casa pròpia.